membres de la Corporació Municipal, alcaldes, Camproví, Junyent, diputada, diputat, president del Consell Comarcal del Bages, alcalde de Santpedor, directors dels serveis territorials, representants d'entitats, institucions, pregonera i família, membres de Manresa de Festa, Pubilla i Hereu de Manresa, senyores i senyors. Bon dia i benvinguts al Saló de Sessions de l'Ajuntament. Fem avui el tret de sortida institucional a la Festa Major, una Festa Major que ja va començar fa uns dies. Un agraïment molt especial a la nostra pregonera d'enguany, la Núria López Vigues, i a totes i tots per la vostra assistència. Gràcies també a l'Adrià del Casal del Sord, de Manresa i Comarca, que avui treballa perquè tots i totes puguem seguir i entendre aquest pregó adequadament. Obrim, doncs, aquest acte solemne i té la paraula en primer lloc la regidora de Cultura i Llengua, Tània Infante Martínez. Bon dia a tothom, benvinguts, Corporació Municipal, autoritats, pregonera, senyores i senyors. Ja és Festa Major. Aquell moment de l'any on després de l'estiu es produeix el retrobament de les manresanes i els manresans que en acabar les vacances, però uns dies abans de l'inici del curs i de la tornada a la rutina, esperem amb moltes ganes poder celebrar la Festa Major. Poder festejar és una activitat vital per a tothom. Sortir als carrers, passejar, si el temps ho permet, saludar aquells amics que feia tantíssim que no veies, notar que els teus peus tenen vida pròpia i es belluguen al ritme de la música que es trobem a les places i als carrers. Quedar impressionat davant de gegants que ballen a la plaça Major. Emocionar-se en entrar a llocs emblemàtics de la nostra ciutat de la mà de les visites a la Manresa desconeguda. O gaudir d'exposicions que realcen el talent dels artistes de quilòmetre zero. La Festa Major són uns dies on tothom està convidat i que ben segur trobareu alguna cosa per passar-vos-ho en gran. Aquesta és la meva primera Festa Major com a regidora de Cultura i Llengua. I com us vaig apuntar en la meva salutació de Festa Major, és un gran repte. Un gran repte que vull entomar des del màxim respecte i admiració a la tasca d'organització que fan milers de persones perquè puguem passar uns dies de goig, gaudint d'infinitat d'activitats pensades per arribar a tothom. Però també rebo aquest encàrrec amb molta il·lusió i entusiasme. Manresa és cultura i la Festa Major ens permet visualitzar i fer valdre tot el potencial de la Universitat Pompeu Fabra. La seva recerca se centra en genòmica computacional en la lluita contra el càncer. Ella us ho dirà molt millor que jo. La doctora López Vigues és autora de més de 150 articles de les millors revistes científiques internacionals i ha supervisat 11 tesis doctorals. El seu laboratori ha contribuït a la identificació de gens i mutacions causants del càncer i a la comprensió dels processos mutacionals. L'any passat, l'Ajuntament de Manresa li va concedir el segon premi Rosa Argelaguet i Santa, Premi del Campus de Manresa, per reconèixer, promocionar i sensibilitzar el paper de les dones que han contribuït activament en alguna activitat d'investigació, de divulgació o docència en l'àmbit de les ciències. Moltes gràcies, Núria. Estem de Festa Major, així que sortiu, passegeu i danseu, gaudiu-ne tant com pugueu i molt bona Festa Major. Moltes gràcies, regidora. I ara sí, anem a escoltar el discurs de Festa Major. Té la paraula Núria López Vigues. Endavant, Núria. Alcalde de Manresa, regidores, regidors, autoritats convidades, estimats familiars i amics, manresanes i manresans, vull expressar el meu profund agraïment al consistori per l'oferiment de ser la pregonera de Festa Major d'enguany.
També vull mostrar la meva sorpresa. Sorpresa perquè com a científica mai esperes un honor social d'aquesta envergadura. Els científics acostumem a passar molt desapercebuts i a centrar-nos en la nostra feina. Tot i que he de dir que últimament em sento molt reconeguda i valorada, tant a Manresa com a Monistrol, el meu poble natal, com a Barcelona, que és on faig la recerca. I fer el pregó de festa major és una gran responsabilitat. I ho sento com un reconeixement no només a la meva persona, sinó com un reconeixement a la ciència, i en particular als científics manresans i vegencs. Parlant de Manresa amb alguns bons amics manresans, sovint ens fem aquesta pregunta: què vol ser Manresa quan sigui gran? I trobo que és una pregunta molt encertada per llançar en començar el pregó d'avui. Manresa ha estat un pol industrial textil, però això amb la caiguda del textil a Catalunya ja és història. A Manresa hi venen alguns turistes, però no és una gran potència turística. Tenim comerç de gran qualitat, però no és una ciutat coneguda arreu per la seva activitat comercial. Així doncs, què és Manresa i, sobretot, què vol ser Manresa? M'aventuraré a fer una proposta al final del meu pregó, però anem pas per pas. El meu pregó té 5 parts i la primera es centra en com de ràpid avança la ciència. Fa aproximadament mig any estava en un congrés internacional sobre genòmica del càncer a Salamanca i vam tenir la sort de poder fer una visita a la Biblioteca Històrica de la Universitat. És un lloc impressionant, amb un arxiu històric que és un tresor. El bibliotecari va seleccionar alguns llibres especialment per al grup de científics que érem allà. A mi em va impressionar molt el moment en què ens va ensenyar la primera edició del llibre d'Andrea Vesalius, De Humani Corporis Fabrica. És un llibre d'anatomia considerat un dels llibres científics més influents de tots els temps. En Vesalius va trencar amb la tradició fins al moment i va fer disseccions de cossos humans per estudiar en detall l'anatomia. Els dibuixos d'aquest llibre són d'una qualitat excepcional, són molt realistes, són dibuixos científics i educatius, però alhora artístics. Pensem que es va publicar el 1543, que és en ple Renaixement, i de fet algun d'aquests dibuixos van ser fets per deixebles de l'escola de Ticià. Curiosament, exactament el mateix any, 1543, també es va publicar un altre llibre clau per la història de la ciència, De Revolutionibus Orbium Celestium, llibre de Nicolau Copèrnic, en el qual hi exposa la seva teoria segons la qual la Terra i els altres planetes giren al voltant del Sol, en comptes de que la Terra sigui el centre de l'univers. Uns pocs anys més tard, Galileu, fent ús d'uns dels primers telescopis, va aportar noves evidències a aquesta teoria. Com ja sabem, aquestes evidències no van agradar a tothom, ja que s'oposaven a la visió teològica de l'època, i Galileu va ser condemnat per la Inquisició. Negacionistes de la ciència en teníem abans i, com sabem, en tenim ara. Però no us sembla increïble com ha avançat la ciència? Des del 1543 han passat menys de 500 anys. I ara no només tenim la certesa que la Terra gira al voltant del Sol i la Lluna al voltant de la Terra, sinó que hem anat a la Lluna. Hem enviat robots a Mart. Estem cartografiant l'espai molt més enllà del sistema solar. I astrònoms, com el manresà Ignasi Ribas, han descobert exoplanetes amb condicions semblants a la Terra. També des de la detallada descripció dels ossos, músculs, vasos sanguinis i òrgans humans d'en Vesalius, hem avançat molt en biologia. Ara coneixem en detall el funcionament d'aquests òrgans i la composició i funció dels diferents teixits que els formen. Entenem raonablement bé la biologia celular, coneixem el mecanisme de l'evolució de les espècies, tenim teories plausibles sobre l'origen de la vida, coneixem l'estructura de l'ADN i fins i tot hem desxifrat el genoma humà i el genoma de moltes altres espècies. En aquell moment, allà a Salamanca, observant el conjunt de científics experts en l'estudi del genoma, estàvem admirant el llibre d'en Vesalius, se'm va fer evident que la ciència i la feina dels científics no és més que això. Cadascú de nosaltres, partint de tot el coneixement adquirit fins al moment i intentant avançar una miqueta més amb la nostra comprensió del món, en el meu cas concret, de les cèl·lules i del genoma. Certament s'han fet grans avenços, però val a dir que el crèdit per la majoria d'aquests avenços científics se'ls han portat només la meitat de la població. Les dones, al llarg de la història, no han tingut les mateixes oportunitats de participar de la ciència i quan ho han fet, la seva contribució sovint no ha estat reconeguda.
és el que coneixem com l'efecte Matilde. I és evident que hi ha un problema històric, però també un problema molt actual. Mireu, al centre de recerca on jo treballo som 28 directors de grup i només 6 som dones. Aquestes proporcions, malauradament, es repeteixen en altres centres de recerca o posicions de lideratge en ciència. I no és que les dones tinguem menys capacitat, en absolut. La capacitat per liderar recerca i fer grans descobriments és la mateixa. Però la percepció d'aquesta capacitat és el que és diferent. Per persones que no som tal com el nostre subconscient imagina un científic. Això s'anomena biaix inconscient. I inclou les dones, però també persones de color, persones transgènere o altres col·lectius. El mateix passa en molts altres àmbits, no només en ciència, en política, en el món de l'empresa, etc. És important que, com a societat, siguem conscients d'aquests biaixos i els puguem revertir per aconseguir que els i les millors puguin fer ciència de qualitat i liderar projectes en qualsevol àmbit, independentment del seu aspecte. Per això són tan rellevants iniciatives com el Premi Rosa Argelaguetti i Santa, promogut per l'Ajuntament de Manresa, que tenen com a objectiu reconèixer, promocionar i visibilitzar el paper de les dones científiques. Jo vaig tenir l'honor de rebre el premi l'any 2022, com ja s'ha dit, i a l'entrega del premi d'aquest any ens vam quedar tots meravellats amb la impressionant trajectòria de la doctora manresana Maria Roser Valentí Vall, experta internacional en física teòrica de la matèria condensada. La ciència ha avançat molt en els últims 479 anys. Però tinc la sensació que des que jo en soc testimoni ho fa a passos de gegant. Fa 30 anys, 1993, després de fer COU, el que ara és el segon de batxillerat, a l'Institut Públic Lluís de Peguera, estava preparada per començar la carrera de Biologia a la Universitat de Barcelona. Per cert, permeteu-me fer una petita pausa aquí per destacar la importància de l'educació pública de qualitat, que arribi a tothom i que permeti que qualsevol persona, independentment dels recursos de la seva família, accedeixi a la millor educació i pugui disposar de totes les oportunitats. Doncs bé, durant els anys de carrera allà a la Universitat de Barcelona vaig absorbir el coneixement fins al moment sobre la vida, els teixits, les cèl·lules, l'evolució i la genètica. I aquests coneixements són els fonaments bàsics per a tota la meva recerca actual. Però el que faig ara, en el meu dia a dia, era inimaginable en aquell moment. El meu grup som experts en genòmica computacional del càncer. I aquesta és una disciplina que ni existia el 1993, ja que encara no s'havia desxifrat la seqüència del genoma humà. La intel·ligència artificial estava a les beceroles. Els ordinadors eren productes de luxe. I no hi havia internet a la majoria de les cases. Quan n'hi havia, anava a una velocitat de tortuga. Ara ens connectem per internet a superordinadors per analitzar, utilitzant les tècniques més avançades d'intel·ligència artificial, el genoma de milers de tumors, per entendre com s'inicia el càncer, com evoluciona i, sobretot, com parar-lo. I ara començaré la segona part del pregó, on parlaré molt breument de la medicina personalitzada del càncer. I és que estudiant aquests milers de genomes tumorals, hem constatat que cada tumor és diferent. Té mutacions diferents i, per tant, pot necessitar tractaments diferents per parar-lo. Això és el que anomenem medicina personalitzada del càncer, que ja s'està aplicant també aquí a Manresa, al TAIA. Bàsicament, vol dir que alguns pacients de càncer, per determinar quin és el millor tractament per aturar la malaltia, se'ls agafa una mostra del tumor, s'extreu a l'ADN i se seqüencia, i, depenent de les mutacions que es detecten, en el tumor es dona un tractament o un altre al pacient. Us n'adoneu? No és només que hagi avançat molt la ciència d'una manera abstracta, sinó que tots aquests avenços porten millores palpables per tots nosaltres. Per exemple, quan nosaltres o algun dels nostres familiars està malalt de càncer. En l'aplicació de la medicina personalitzada del càncer tenim un repte molt important. I és que la informació del genoma és complexa i difícil d'interpretar. Per abordar aquest repte, des del meu laboratori estem liderant un projecte europeu que es diu CGI Clinics, on estem desenvolupant un sistema d'anàlisi i interpretació de dades genòmiques que aprengui automàticament de les dades de nous pacients. L'objectiu és obtenir la millor interpretació de les dades moleculars de cada tumor per tal de decidir quin és el millor tractament pel pacient.
En aquest projecte hi participen diversos hospitals d'Europa, incloent centres de França, Alemanya, Grècia, Anglaterra, Espanya i d'aquí Catalunya. I puc dir amb molt d'orgull que un d'aquests centres és el Talla de Manresa. Treballem amb grans professionals manresanes, amb moltes ganes i vocació per ajudar a avançar la medicina personalitzada del càncer. I és important que el Talla participi activament de la recerca, ja que això permet oferir el millor servei de salut als nostres conciutadans. Està ben demostrat que aquells hospitals actius en recerca assoleixen millors resultats en la salut dels seus pacients i la mortalitat es redueix. Recentment m'han demanat de formar part del Consell Consultiu Fundació El Talla i estic il·lusionada per aportar la meva petita contribució en promoure aquesta direcció. Tercera part del pregó. Parlem d'intel·ligència artificial. Segur que tots heu sentit a parlar, per exemple, de ChatGPT i potser alguns ho heu provat. La veritat és que és fascinant. Mireu, jo fa uns dies vaig fer una prova i li vaig demanar a ChatGPT: escriu un pregó per la Festa Major de Manresa pronunciat per una científica manresana. I la veritat és que el resultat no era del tot desencertat. Ho podeu provar un dia a casa. Us asseguro que aquest pregó l'he escrit jo. I no m'ha ajudat cap intel·ligència artificial. Però em sembla remarcable el que ara som capaços de fer gràcies a aquesta tecnologia. Aquesta revolució no és només d'aprenentatge sobre text digitalitzat, sinó també sobre imatges, seqüències d'accions i dades moleculars. En el nostre cas, per exemple, dades de genomes de milers de tumors obren el camí per l'aplicació de la intel·ligència artificial per entendre l'inici i l'evolució dels tumors i per a millores en la medicina personalitzada. Això és possible ara i no abans per tres raons. La primera, per la gran quantitat de dades digitalitzades, sigui text, imatges, seqüències de genomes, seqüències de proteïnes. La segona, per la gran capacitat computacional. Tenim clústers de computació i els superordinadors, com ara el superordinador que tenim a Barcelona. I la tercera, pels avenços en els algoritmes d'intel·ligència artificial. Aquests tres ingredients són els que expliquen que ara estiguem sent testimonis d'avenços impressionants en intel·ligència artificial. Són oportunitats molt emocionants i esperançadores, però cal que estiguem preparats com a societat per tenir opinió, per encaminar cap a on volem que vagin i cap a on no volem que vagin aquestes oportunitats. I ja a la quarta part del meu pregó vull donar aquest missatge. Necessitem una societat amb cultura científica, perquè els avenços de la ciència ens afecten directament. La pandèmia de la Covid, el canvi climàtic, la recerca del càncer o els avenços en intel·ligència artificial són exemples molt clars. Abans hem vist com la Inquisició va condemnar Galileu per les seves descobertes científiques. Ara també tenim negacionistes de la ciència. Al principi de la pandèmia de la Covid hi havia qui sostenia que el virus no existia o que havia estat un invent d'en Bill Gates i altres magnats per controlar la població humana. Més tard es va dir que les vacunes contenien grafè, que servien per implantar-nos un microxip sota la pell o que modificaven l'ADN de la persona. Hi ha qui sosté que el canvi climàtic és una invenció d'uns quants científics. Alguns també sostenen que les farmacèutiques ja tenen la cura del càncer però se la guarden. Bé, tot això és fals, però hi ha gent que s'ho creu. I jo entenc perfectament que entendre i seguir tots els avenços científics és molt difícil. I això fa que a vegades es generi falta de confiança i fins i tot idees conspiratòries. I és que en general el que desconeixem ens fa por. Per això el millor antídot és la cultura científica. Jo sovint vaig a donar xerrades a escoles, per exemple a l'escola on vaig anar quan jo era petit a Monistrol de Montserrat i a l'escola Bages, que és on estudien les meves filles, i altres centres quan sorgeix l'oportunitat. I això ho faig per dues raons. Una, perquè vull que els infants tinguin referents diversos. I els dic que si algú d'ells vol ser científica o científic, ho poden ser. Si jo sóc científica, ells també poden. Per altra banda, també ho faig per contribuir a crear aquesta societat amb coneixement i cultura científica. I ara una primera i humil proposta. Manresa pot agafar la batuta i convertir-se en una ciutat exemplar que promocioni la cultura científica. Una ciutat on es parli de recerca, es prepari a la societat per entendre els avenços científics i com ens afecten. La ciència ha de formar part de la societat molt més del que ho fa ara. Tothom estem d'acord que hem de tenir un teatre, i jo també, i el Cursal és magnífic. Tothom està d'acord que hem de tenir un lloc on els joves i no tan joves puguin aprendre i gaudir de la música.
i jo també. Les meves filles han anat al Conservatori de Manresa a aprendre a tocar la trompeta i el clarinet. I tots estem d'acord que hem de tenir espais per fer i gaudir de l'esport. I el complex de Congost, el Club d'Atletisme de Manresa i el Bàsquet Manresa són alguns dels molts exemples de la rica vida esportiva a la ciutat. La meva filla Jana forma part del Club Atlètic de Manresa i la Clara del Club Bàsquet Femení Manresa. Però potser no és tan habitual pensar que hi ha d'haver un espai per aprendre i parlar de ciència, per fer xerrades, cursos i debats científics. Tenim l'App 06, que és una iniciativa fantàstica de la FUB per introduir la ciència als nens de 0 a 6 anys. Però també ens hem d'ocupar de la resta de franges d'edat. Manresa i el Bages tenen grans científics. Ara mateix, la majoria no fan recerca a la ciutat, però molts d'ells sí que estan altament vinculats a la zona. Per mencionar-ne només alguns, l'Ignacio Sirac, un dels pares fundacionals de la computació quàntica, és ambaixador de Manresa. La Sònia Guedan, des de l'Hospital Clínic de Barcelona, està liderant el desenvolupament de noves immunoteràpies cel·lulars pel càncer. El Robert Guilanyà és enginyer de dinàmica de mòdul d'emissions interplanetàries. La Sònia Guedan i el Robert Guilanyà van fer el pregó de festa major d'aquest any passat. En Pere Joan Cardona, que dirigeix la unitat de tuberculosi experimental de l'Institut Germán Trias i Pujol de Badalona, en Xavier Obradors, expert en física de matèria condensada i que, com alguns recordareu, va fer el pregó de festa major l'any 2005. La Maria Dolors Riera, que va guanyar la primera edició del Premi Rosa Argelaguet i Santa, i la Maria Roser Valentí, Vall i l'Ignasi Ribas, que ja he esmentat abans. I me'n deixo molts. Molts que, per exemple, ara estan fent un doctorat o un postdoctorat i que aviat seran reconeguts i reconegudes científiques. Proposo que utilitzeu aquesta xarxa de persones científiques, manresanes i vegenques, per ajudar a impulsar aquesta cultura de la ciència des de Manresa. Una aposta decidida en aquesta direcció, partint del teixit universitari i d'innovació dels quals ja disposa Manresa, pot marcar la diferència per crear una societat amb cultura científica que sigui exemple arreu. I ja encarem la cinquena part i última d'aquest pregó. Com us he comentat abans, lidero un grup de recerca a Barcelona. Em sento molt afortunada de poder fer recerca al més alt nivell, a prop de la meva família, amb la sensació d'estar a casa i ajudar a avançar la recerca al meu país. Actualment, Barcelona gaudeix d'un reconeixement internacional com a centre d'investigació científica. Però això no era així fa 30 anys, quan jo vaig començar la carrera. L'any 2000 es van prendre decisions molt concretes, fruit de la visió clara del professor Andreu Mas-Colell per crear un ecosistema de recerca punter a Catalunya. Es va crear ICREA, que és la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, i es van crear nous centres de recerca, que 15 o 20 anys més tard són referents internacionals, com el Centre de Regulació Genòmica, l'Institut de Ciències Fotòniques i l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, que és on jo treballo ara. Aquest és un gran exemple de com la visió clara a llarg termini i les decisions polítiques en un moment determinat poden generar canvis importants en una ciutat i en un país. I això no depèn tant d'un partit polític com de persones concretes que tenen aquesta capacitat visionària i transformadora. Ara tots reconeixem Barcelona i Catalunya com un node potent de recerca a escala internacional, especialment potent en temes com la biomedicina, les ciències fotòniques i la ciència dels materials. Esmentar aquí que l'Institut de Ciència dels Materials de Barcelona ha estat dirigit durant 15 anys per un manresà, en Xavier Obradors. Tornant a la pregunta que he formulat al principi, què vol ser Manresa quan sigui gran? Doncs per què no? Una part de la resposta pot ser un pol de recerca i innovació de projecció internacional. M'estic engrescant massa, potser m'he flipat, però no. De fet, aquesta frase no és meva. Tampoc és del ChatGPT. És una frase extreta del projecte de la Fàbrica Nova de Manresa. I sóc conscient, i tots som conscients, que no coneixem Manresa ara mateix com un pol de ciència i recerca internacional. Tampoc reconeixíem Barcelona com un pol de ciència internacional fa 30 anys. Però les ciutats es reinventen quan hi ha persones visionàries que s'ho creuen. El projecte de la Fàbrica Nova aspira a ser un motor de transformació per a la ciutat. Si ens ho parem a pensar, Manresa té una situació privilegiada per liderar aquesta transformació. No està lluny de Barcelona. Té un aeroport internacional relativament a prop.
ja disposa d'un ecosistema universitari d'innovació interessant que inclou la UPC Manresa, la U Manresa, Eurecat, Altaia, entre altres. Siguem conscients que les planificacions i decisions de com es desenvolupa aquest pla que es fan avui poden tenir conseqüències molt importants per a la Manresa del futur. A llarg termini, la Manresa de d'aquí 10, 20 o 30 anys. Però això es pot fer bé i tenir un impacte brutal per la ciutat i per l'entorn, o es pot fer no tan bé i tenir un impacte petit. A mi m'agradaria convidar-vos a ser ambiciosos, en el millor sentit de la paraula. A pensar en gran, a pensar a escala internacional, a copiar models d'èxit com el de Barcelona per reclutar les millors persones científiques del món per venir aquí a liderar projectes de recerca. Esclar que Manresa no ha de fer recerca en tot. És important que s'esculli molt bé el camp que es vol liderar des d'aquí. Evidentment que Manresa és una ciutat rica en molts aspectes i ho ha de continuar sent. Té un teixit associatiu molt potent i s'ha de cuidar. És una ciutat que ha de continuar potenciant la cultura. Ha de valorar i promoure el seu ric patrimoni medieval i industrial. Manresa és també una ciutat de peregrinació ignasiana, un centre de la cultura del vi del Pla de Bages i moltes altres coses. Però a la pregunta què vol ser Manresa quan sigui gran, la meva personal proposta és que Manresa es pot postular com ciutat del coneixement. Per una part, una ciutat que lideri una transformació social cap a una societat amb cultura científica. I per una altra banda, que aspiri a fer recerca de qualitat sense complexos, de costat amb els millors centres internacionals. Però avui comença la Festa Major. I sóc molt conscient que, tot i ser un pregó de Festa Major, fins ara no he parlat res de la festa. Em limitaré a convidar a totes les manresanes i manresans a gaudir al màxim dels concerts, dels gegants, dels castellers, del correfoc, de l'esbart, de les sardanes, dels jocs al carrer, dels castells de focs i dels actes de l'alternativa. I a fer-ho amb alegria, disbauxa, humor, gresca i respecte per tothom. Molt bona Festa Major. Moltes gràcies, Núria, per aquest magnífic pregó, per aquest pregó basat en la ciència en aquests 500 anys, però també amb aquestes propostes i idees de la ciutat que compartim. I ara el que farem serà lliurar el títol de pregonera i aquest obsequi, una pedra del cardener, una petita joia amb una pedra del cardener i aquest cor que simbolitza la ciutat a la pregonera, si et vols acostar. Torna la Festa Major. Dèiem, ara fa un any que celebràvem per fi i després del parèntesi de la pandèmia una Festa Major tal com ens agrada viure-la.
amb tota la seva esplendor. Ara ja, sortosament, sembla que tot allò queda molt enrere i, per tant, tornem a celebrar la festa amb tota la intensitat, a les places i als carrers de la ciutat. Els darrers dies ja hem començat a viure actes molt participats, com ara el concert dels Tiets ahir al vespre amb més de 16.000 persones vingudes d'arreu. Les visites a la Manresa desconeguda que ens han fet redescobrir l'Hospital de Sant Andreu i l'antic convent de Sant Francesc. El tap antic, les microscopies, que enguany ressegueix el traçat de la séquia amb escultures magnífiques, especialment la de Marc Sallarès, que us convido a visitar. I també moltes altres. I d'avui fins dilluns, tot i que pendents al cel, com també és habitual en la Festa Major de Manresa, tornarem a veure ballar la imatgeria a la plaça, a gaudir dels esbars, a pujar l'agulla per veure l'impressionant castell de focs, i sardanes, i castells, i teatre, i espectacles infantils per a joves i també per a grans. Com sempre, concerts massius i altres de petit format, majoritàriament al centre històric, però també diversos punts de la ciutat. Aquesta tarda i nit, i si el temps no ens fa la guitza, tindrem activitats simultànies al casino, a la plaça Europa, a la plaça Neus Català, al Passeig, a la plaça Major, a la plaça Sant Domènec i al carrer Sallent i a Puigmercadal, perquè aquests dies també vivim la Festa Major Alternativa, que compleix 32 edicions i, com diem sovint, està del tot consolidada i és part essencial de la Festa Major de la ciutat, que volem diversa per a tothom i el màxim de participada. La festa torna amb actes concentrats majoritàriament en 5 dies, de dijous a dilluns, però amb les mateixes activitats de sempre i amb ganes de gaudir-la. Voldria fer un sincer agraïment a totes les persones que fan possible la festa, que són moltíssimes i que treballen molt, durant molt temps. Moltes persones voluntàries de les entitats. També a tot l'equip de l'Ajuntament, des de la Regidoria de Cultura i Llengua, que avui encapçala Tània Infante, i fins fa pocs mesos Anna Crespo, que de fet és la regidora que va deixar a punt aquesta festa major i que avui mereix també un esment. Gràcies, doncs, a tot el personal de l'Ajuntament, de diversos serveis, no els diré tots perquè no acabaríem i no me'n voldria deixar cap, que posen esforç i moltes hores de feina per preparar tots els detalls de la festa, que sovint són invisibles, treballen de forma silenciosa, però que són imprescindibles. A tots i totes, moltes gràcies. Un agraïment també molt especial a la Núria López Vigas, la nostra pregonera d'enguany, algú que ens fa sentir autèntic orgull de ciutat, una dona investigadora, científica, que ha voltat pel món i que hi segueix voltant, que ara treballa bàsicament a Barcelona, com ens ha dit, però que cada dia torna a casa, a Manresa, amb la seva família. Una veïna nostra, nascuda a Monistrol, però que fa molts anys que viu a Manresa. D'un talent extraordinari que, a banda de ser una professional esplèndida, també alça la veu per denunciar aquest sostre de vidre que encara existeixen. Aquesta desigualtat real entre dones i homes, aquest biaix inconscient que fa que, quan pensem en determinades professions, encara pensem majoritàriament que les exerceixen homes. La mateixa Núria, en el discurs que va fer en algun dels reconeixements, em sembla que era el Teatre Cursal, davant d'una platea plena, ens va preguntar a tots i a totes, parlant de la falta de referents femenins en la ciència, penseu en una dona científica, i ens va deixar uns segons. I passats aquests segons va dir Marie Curie, i la platea es va posar a riure, perquè tots dins els nostres caps havíem pensat en Marie Curie. Com pot ser que amb tants anys d'història, amb 500 anys de ciència i d'avanços tecnològics, tinguem una dona referent? Ens costa trobar més referents i, per tant, és del tot necessari, com deia la Núria, reconèixer i visibilitzar les dones científiques, però també en tots els àmbits. I això és una feina diària que hem de fer a les institucions, a les escoles, al carrer i a tot arreu, perquè hem de lluitar contra la desigualtat i perquè en una societat avançada és indigne i no podem permetre, per exemple,
que un dirigent d'una federació es cregui amb el dret a petonejar un esportista que acaba de guanyar un campionat. Hem de desterrar sense cap mena de dubte ni de recança aquestes actituds masclistes i patriarcals d'aquí i de tot arreu. Explicava també la pregonera els canvis que ha viscut el món les darreres dècades. Quan ell estudiava a la universitat, amb prou feines hi havia internet. Avui tenim intel·ligència artificial, que ja fins i tot fan propostes de pregons, com ens ha dit la Núria. Qui sap si potser en les properes dècades tindrem un pregoner, una pregonera també d'intel·ligència artificial, que ens aportaran reflexions magnífiques i profitoses. El temps ho dirà. En tot cas, avui vivim avenços tecnològics impressionants en tots els camps que hem de ser capaços d'aplicar per la transformació en positiu de la nostra societat. És probable que amb les investigacions de persones com la Núria, un dia trobem tractaments encara més eficients contra el càncer, la cura d'altres malalties, o maneres de fer-nos la vida més fàcils des de molts punts de vista. Tant de bo siguem capaços d'aplicar aquestes noves possibilitats que ens dona la tecnologia d'una manera ètica, responsable, inclusiva, sostenible, integradora. Perquè tampoc no podem negar que al costat dels passos de gegant que estem fent a nivell tecnològic, veiem créixer discursos que no ens fan cap bé com a societat. Discursos d'odi, discriminatoris, excloents, masclistes, xenòfobs, homòfobs. Ideologies que criminalitzen la diversitat. Els tenim a prop, massa a prop, i hem de lluitar-hi de cara. I què voleu que us digui? Us podeu imaginar com ens fa de feliços i com ens agrada la proposta de la pregonera, la pregonera ha fet per Manresa, que esdevingui una ciutat del coneixement, que a través de la promoció de la cultura científica pugui esdevenir un referent en recerca i innovació. Efectivament, creiem que la Fàbrica Nova pot ser un element clau en aquesta direcció. I dic creiem, en plural, de manera molt conscient. No parlo per mi, ni pel meu grup polític, ni pel govern, ni tan sols per aquest consistori. És un projecte que molt majoritàriament, com a ciutat, veiem amb il·lusió i esperança. És un projecte que quan va començar a caminar, en el mandat passat, va generar la unanimitat absoluta en aquest consistori, en aquest Ajuntament i també en general a tota la societat. És una oportunitat única per Manresa, com deia la Núria, una oportunitat per construir un projecte a gran escala i a llarg termini, una oportunitat de futur que hem de començar a construir ara i que ja ho fem. No serà d'avui per demà, no és un projecte d'un dia, ni d'un any, ni d'un mandat, però hem engegat. La Fàbrica Nova ja és de la ciutat. Hem redactat projectes, hem començat a buscar finançament i tenim 10 milions que hem aconseguit de l'Estat, la subvenció directa més gran que ha rebut mai aquesta ciutat. I molt aviat hi haurà màquines rehabilitant la magnífica nau de la Fàbrica Nova, després de 30 anys d'espera. I per tant, aquest projecte començarà a fer-se realitat. Afegim-nos, doncs, de manera entusiasta a la proposta de la pregonera. Siguem ambiciosos i pensem en gran. Sumem plegats, treballem en equip, arremenguem-nos, cadascú des del seu àmbit, per fer-ho possible. I això no vol dir que haguem de concentrar tots els esforços en la Fàbrica Nova, ni molt menys. Hi ha altres necessitats, altres projectes, altres mancances que hem de resoldre per la ciutat. Però no ens posem límits d'entrada a l'ambició que ens reclama la pregonera. Tenim altres exemples, i la Núria els ha citat, que són avui una referència i que ens fa sentir orgullosos. Que ha calgut Altaia, Eurecat, la Fundació Universitària del Bages, tots han passat per moments d'incertesa en què ha calgut anys de treball per créixer i consolidar-se, però avui són magnífiques realitats. Fem també que la Fàbrica Nova sigui un actiu de la ciutat aquest segle XXI, de la mà de la Universitat Politècnica de Catalunya, i estem treballant amb intensitat, estem conjurats a fer-ho possible. Perquè efectivament, per què no? Si Manresa fou referent de la indústria tèxtil i motor econòmic del país, precisament amb la fàbrica dels Panyos, fa 200 anys, o amb la Fàbrica Nova, fa 100 anys, entre d'altres, per què no podem construir
ara un projecte potent a l'entorn del coneixement, un projecte que a més construïm amb aquesta mirada feminista, perquè volem justament que hi hagi moltes més dones en la ciència. Això, sens dubte, ha de generar progrés econòmic i crear i retenir talent, que en tenim moltíssim, com avui també ha quedat demostrat en aquesta ciutat. Ho he dit en altres ocasions, però m'agradaria avui tornar a fer una crida a mirar la ciutat amb ulls positius, a fer pinya per fer realitat projectes, grans i petits, que tenim per davant. Una ciutat amb actius importantíssims i amb un munt d'oportunitats. Som el centre, el cor de Catalunya, i tenim la posició i la mida adequada per ser una de les ciutats que permeti un millor reequilibri territorial d'aquest país, on l'àrea metropolitana té un pes excessiu. Som capital, però en volem ser més. Una ciutat oberta que exerceixi el seu lideratge i que al costat de grans projectes transformadors, també pel benestar, pensi també en el benestar i el dia a dia de totes i cadascun dels ciutadans i les ciutadanes. Tenim feina, apassionant per davant, que com a ciutat hem de fer plegats. L'Ajuntament, però també entitats, el teixit social, econòmic, esportiu i cultural. Ciutadania, mitjans de comunicació, institucions, tots i cadascú de nosaltres hi hem de posar el nostre gra de sorra. Segur que tirarem endavant si tots ens hi acompanyem. Mentrestant, aquest cap de setmana sortim al carrer per gaudir dels actes per a tots i a totes. Us desitgem, com a consistori, que visqueu la Festa Major amb alegria, joia i també amb civisme i responsabilitat. Moltes gràcies, visca Manresa i bona Festa Major. I arribem al final d'aquest pregó institucional i ara rebrem a l'Orfeó Manresà, que ens clourà l'acte. Endavant, Orfeó.
Gràcies.